il·lusió, Cavallers. Quina final! Esta és la millor de totes, eh? Però en diferència, En diferència, la millor final de totes les que s'han jugat, de les 10 edicions. Vingueren pronta, vingueren a almoçar, jo me'n recordo d'això molt bé, que almoçaren darrere de l'estació en un baret que teníem uns amics, anàrem allà a almoçar primer, vingueren prontes, sobre les 10, 10 i mitja, crec que ja estaven les portes obertes, clar, i entrarem al trinquet i se'm portem la sorpresa de que ja n'hi havia molts postors en almohadilles, serien pas postors o el que siga. Claro, jo al ser tan jovenets, una partida d'aquestes característiques que encara no havia vingut mai a veure una individual, doncs diguem, oi, això està reservat. I pujarem, i els homes nos diuen, pugeu pagada al xiquet, pugeu pagada. I al final, en poquet de mitja hora, se va omplir l'escala. El primer 15 a punt de jugar-se, ovació de gala per als dos pilotaris, Pasqualín a la pedra, primera ferida al dau, Paco, Cabanes, el genovès, i comença la final del campionat individual de la nostra pilota valenciana. Hi ha molta expectació. Les travesses han eixit lleugerament favorables al genovès, però tot pot canviar en un 15 o 2. Anem a veure. Ahí està la primera pilotada, el genovès fent el dau pel mig del trinquet i Álvaro entrant-li per davant. I atenció, perquè la primera pilotada d'Álvaro molt ben jugada, comença a fer-ho, col·locant-se a l'altura del 8 i entrant-li a l'aire. I quan jo diga va de bo, va de bo. Jo me ficava sin el dau, el feridor feria, pegava en la muralla, la pilota pegava ahí dins, la que no pegava dins el dau era falta. I si pegava en la ratlla també. Perquè jo quan anava per davant me ficava ahí per veure recte a la ratlla, per veure si era falta o bé. I si anava a l'escala o trencava, o la xugaven i la botaven al segon bot, era mal. Jo tenia que dir mal. Alçar això en l'esquerra costava un muntó, eh? Sí que costava, sí. Pilota que anirà i tornarà a carregar en eixe capxot terrorífic Álvaro, cara al genovès, molt bé a l'aire el genovès. 3 seguides. I ara pot ser que patisca Álvaro, efectivament. Ahí a la dreta. Ahí a la dreta els seus problemes, està clar. La veritat és que el genovès ha passat dos pilotes que anaven molt forçades, molt fortes jugades. Jo crec que el motiu més satisfactori que tinc d'aquesta final i la que més recordo de totes és per l'ambient i per contra qui jugava. Jo crec que el jugar contra genovès, el que quan jo començava a jugar anava a veure les partides i dia, joder, això és inalcançable per a mi, poder veure jugar a una persona així, el que juga, de cop i sobte me veig que tinc que jugar contra d'ell i per a mi era el mite, per a mi era el meu mite, era una persona a la que sempre he volgut i he desitjat estar parlant amb ell, poder conversar. Jo sabia que era el millor perquè havia vist cintes, havia vist partides d'ell i tal, però clar, jo l'havia vist 5 anys enrere, no quan ell era quan més jugava. De fet, per a mi, quan jo vaig acabar la partida ho vaig dir, que he perdut contra un mite. No passa res, perquè clar, jo tenia la partida a guanyar i vaig perdre, però vaig perdre contra una persona que ha sigut el millor jugador de la història i no n'hi eixirà cap més. 30 i 15, el genovès per davant fent el dau, picant muralla, per davant Álvaro de nou apretant i de nou el genovès restant-li un obús. Ha eixit, no està parat. Això serà més difícil, però d'esquerra el genovès. És que l'esquerra del genovès. Allà... Ara torna a caure, La salva i a més... Uf! Això se'n ve a baix. Fabulós. Hi ha que rendir-se a l'evidència i que conste que nosaltres no anem ni per un ni per altre, però hi ha que rendir-se a l'evidència de la mestressa de Paco el genovès. Ha sigut tot un compendi, tot una enciclopèdia del joc del mà a mà el que acaba de fer Paco Cabanes. La resta de dreta, després d'esquerra a l'aire. La pilota va ha pegat allà en la careta, buscant, és que anava buscant la careta i ahí veuen vostès com el públic ha votat per a donar-li un gran aplaudiment al genovès que ha guanyat este joc de manera impressionant. I al principi això són molt apagades, però conforme anava sorgint la partida, els mateixos homes majors t'anaven contagiant, cantant Paco, Paco, i la veritat que era emotiva, i al final, pues, claro, anava perdent Paco, després remuntar,
tot el trinquet se te ficava la carn de gallina, la veritat que segué especial, segué emotiva. Es va alçar tota, no? Va ser un moment molt emotiu per mi, no? El soroll era Paco, Paco, Paco i estimula més que t'acovarda. Molta ajuda, no? Ese carinyo és un complement. Y ahí está l'ovació de gala de Paco Cabanes. El que estàvem parlant. Sí. És normal que la gent estigui amb ell, és normal, perquè són tants anys que hem deleitat a tots en els trinquets, veient-lo jugar a pilota, que la gent encara li té estima. Però la veritat és que els anys no perdonen, ho hem dit moltes vegades, i la joventut, n'hi ha que donar-li pas a la joventut. Veurem avui què passa, perquè jo vull puntualitzar una cosa, el condicionament físic, Pot ser important. que serà, al final, que pense que el que decantarà. Això sé que el farà com un noi express, Sí. Bueno, Vicent, i tu has dit que els anys no perdonen. Els anys pot ser que perdonen al genovès. A millor no perdonen a ningú, però al genovès sí. Qui sap? El genovès ha sigut el N'ha rei. vist molt del Pigat, de Sarasol, de totes, però no. Com ixa, tal personal, el que era i el que feien i tot, cap, i veurem quan neix un altre. L'ambient era exagerat, no? Hi havia una màgia però pura de pilota. Ben plors, lamentacions, alegries, es va viure molt intensa. Jo crec que avui guanya qui guanya la pilota valenciana. Efectivament, això sí que és de veres. Després del que hem vist al llarg de la partida, bueno, pense que la gent haurà disfrutat i això passarà a la història. Els comentaris es faran durant molt de temps. 30 el i que ha 15. passat. Anem en directe. Genovès fent el dau de Carxot per dalt, alçant-la perfectíssimament Álvaro. S'empuja a l'escala el Genovès. Álvaro socarrant el 15 de 9. Ahí està el Genovès restant-li-la. Álvaro. Genovès. 15 de 9. Increïble el que ¿Por qué no montes la del Genovés y Álvaro? Y yo me voy a quedar pensando y vas a decir, hombre, Genovés y Álvaro, mira, per exemple, l'any que ve és el 20 aniversari, o montem l'any que ve. Claro, y de una broma, passem allà a enero per ahí, jo ja ho tenia en el cap, i vam dir, pues comencem a manejar el fil. Jo quan m'ho va dir David, no, el president del club de Massamarell, pues, a mi no m'havia vist jugar a pilota, ni en els amics, no? Perquè jo estic entrenant a xiquets tots els dies i no m'havia vist jugar. Principalment era perquè crec que el club de Massamarell se ho mereix, perquè pense que el club de Massamarell és un estandarte dins de lo que són els clubs de pilota sense ningú interès, i a partir d'ahí pues, me sentia l'obligació de dir que sí, i a part pues, la causa solidària que era, pues, quan me vaig enterar que anava a ser una causa solidària vaig dir, no puc dir que no, entonces Álvaro fica les piles, entrena, juga, i bueno, com el resultat me va donar igual, si no és crear un bon ambient i a partir d'ahí que s'ompli el trinquet, pues jo no tinc ningú problema. Crec que val la pena i ho farem molt a gust. Sé que alguna eixirà i que alguna no, diverses vegades s'alçaran. Lamentablement no hi ha que tindre fantasia i cabranen els dits, no? Però alguna capotada veurem. El 15, si arriba a passar un didet per dalt, era per al Genovès. A 2. Álvaro. De dreta raspant muralla, deixant-se el dit. Álvaro de dreta. 15. S'ha deixat el dit en la raspada de la muralla. Val i 30 per al Genovès. Com es queixa? Els inicis de la pilota jugant a raspall. Com es queixa? És que ha raspat, s'ha deixat el dit ahir, Paco. Sap que, bueno, avui pot trencar-se el dit, però és campió. I jo crec que ja veurem si no se l'ha trencat. Però atenció que té val i 30, Un 15 li falta. Pues ahir pujar dalt l'escala, l'he tirat per dalt, l'ha tirat per allà, aquell la tira i rebot, i este li tira rebot i se pega els dits en la paret. I va fer aixina perquè se va fer mal, però continua perquè ell tota la vida ha sigut de pedra. Com ell sempre ha sigut conforme és i s'ha acabat. Un tanto, un només. L'únic que a aquesta altura pareix que es valoren més, saps? Quan jugues en aquesta tensió, tampoc no jugues en aquesta sossegament, en aquesta relajació, però dins d'aquesta tensió tots van fent falta tots per trobar l'últim.
que sense cap de duda va ser el més bonic per mi. Per un tros de feix i tot va anar per allà. Ara silenci, i silenci. I el dau del Genovès, pel mig, medit, 15, Victòria per al Genovès, cavallers! victòria per al Genovès. I avui ha sigut extraordinari, històric, impressionant. Bueno, nixen les llàgrimes, Alberto. Hem de plorar, per què no hem de plorar? Fabulós, Sí, senyor. lo més gran de la història. Està plorant per germà, està plorant